Va començar de tal manera com si no penséssim que duraria 9 mesos. Al principi dèiem 2 dies o 3 dies i tot s'acabarà, però no va ser així. Després, les primeres coses que vull esmentar que en les cues perquè la gent estava comprant de tot en els mercats, com per tenir-ho tot a casa. I ho miràvem realment rient. No és res, de debò, tot anirà bé. I després, un mes, 2 mesos, 3 mesos, entenem que no és així. Quan els mercats estaven buits, és com psicològicament t'estàs espantant, t'estàs estressant, ja que no pots comprar les coses que vols. No pots menjar caramels si vols. Va ser difícil per als nens perquè has d'explicar-los per què és això, què passa, per què no podem comprar per tu alguna cosa. I llavors coses bàsiques com el pa, com el sucre, alguna cosa així, es van esgotar. I no ho vam poder trobar. Moltes cues als carrers, gent estressada, fins i tot agressiva, perquè era molt difícil per a la gent. La falta de transport, no pots venir, no pots anar a cap lloc. No pots anar a la natura només per relaxar-te una mica. Per tant, va ser molt estressant, van ser uns mesos molt durs per nosaltres. Vaig començar a fer de voluntària i vam formar un grup de voluntaris que ajudàvem a la gent, a les persones necessitades que no tenien menjar a les seves cases. Per exemple, a gent gran o a persones discapacitades que no poden anar al seu mercat per si soles i comprar menjar per ells, o mantenir-se a les cues durant hores va ser difícil per ells. Per això nosaltres vam ser un grup de voluntaris que es va unir a la iniciativa de Rubén Vartanian, que també es va traslladar a Artsakh durant aquest difícil període de temps a Artsakh. I va obrir una cafeteria per a persones que no tenien menjar a casa seva. Ells venien a la cafeteria i menjaven. I les altres parts, la gent que no podia venir fins a la cafeteria, doncs nosaltres els portàvem el menjar a domicili.